Jo vaig passar de fer de professora d'adults i estar treballant també com a becària a la Facultat de Filologia Catalana de la UB a Barcelona, aquí, no? No va ser d'un dia per l'altre, bàsicament em vaig quedar sense les dues feines d'un dia per l'altre, això sí, i que això va ser més o menys cap al 2014. No sé si coneixeu, hi ha un projecte que es diu Projecte WOOF, o WOOFer, que llavors el que fas és com que fas voluntariat a explotacions rurals, o sigui, agrícoles. Vull dir que vaig estar com rondant una mica. Llavors, en sec va sortir la possibilitat de venir a fer de masovers aquí al Camp de Tarragona amb la meva parella. Llavors vaig trobar que hi havia un grau de producció agroecològica i vaig dir, ostres, doncs mira, m'apuntaré i així també tindré com algun títol, no?, per si mai vull fer alguna cosa i també com aprendre la vessant més teòrica. Els que anaven amb mi classe sempre em deien, ostres, però això és nocilla? I jo, no, però això com ho fas, no? I està molt bo i no sé què, i xerrant, al final va ser com que havíem de fer el treball final de grau, vam dir, doncs mira, jo faig volar coloms i a veure què passaria si fes una empresa de fer la crema, no? I així va ser com va sortir Menys Amigos, o sigui, d'una necessitat pròpia, no?, com vaig acabar-ho transformant en una empresa. El fet de treballar amb garrofa fa que, vulguis o no vulguis, hagis de fer una pedagogia constant, no?, d'estar explicant què és la garrofa, quines propietats té, no?, donant-la a conèixer. La desconeixença ha vingut sobretot les últimes dècades, perquè fins llavors, fins més o menys a l'acabada de la Guerra Civil, encara s'utilitzava un munt per tot el tema d'alimentació animal. D'aquí també va venir una mica com el desprestigi que té, per això, perquè s'associa sobretot, doncs, a una banda, doncs això, no?, a alimentació com que no és de primera, no?, i per altra banda perquè com que es va fer un ús o va haver-hi un consum molt elevat al final de la guerra o durant la guerra per manca d'altres recursos, llavors la gent és com que ho ha associat a un substitutiu, no a un aliment de primera classe, sinó com algo de segona. Com diria Josep Pla, els garrofers és un arbre que han de mirar al mar, perquè si no es mor. I això és bàsicament per les gelades, o sigui, no suporten temperatures per sota zero. Cada cop el clima va més cap a la sequera, també és superinteressant perquè dona molt de fruit, tot i que el riguis molt poc. Llavors, tradicionalment, els garrofers havien estat plantats a tot el que és el litoral dels països catalans, o sigui, crec que si no som el primer productor mundial, poc li falta. Agafem la matèria primera, la processem, no?, la manufacturem, vull dir, en el cas de les avellanes o de les ametlles s'han de treure la closca, torrar i així. I llavors després d'això, un cop ho tenim com tots els ingredients a punt, llavors és quan ja ho barregem amb un turbig gegant, perquè clar, al principi sí que ho feia de 2 quilos en 2 quilos, però ara ja ho fem una mica més a l'engròs. I res, llavors després doncs, ho anem envasant i ja ho etiquetem tot. O sigui, això sí que és tot artesanal, vull dir que els pots han passat per les meves mans com a 3 o 4 vegades abans que arribin als consumidors finals, no? Crec que hauríem de deixar de menjar tanta xocolata o tanta cacau i començar a consumir molta més garrofa pel tema de sobirania alimentària. És a dir, tenint aquí una xocolata mediterrània, no té cap mena de sentit, és que per una banda es desforestin boscos, no?, a les zones tropicals per poder plantar més xocolata o per poder plantar més cacau, com siguéssim, i per altra banda aquí s'estiguin arrencant garrofers, que seria la solució per deixar de consumir, o sigui, per deixar de carregar-nos els pulmons verds de la terra. I a més també serviria per això, per lluitar una mica contra el despoblament rural, perquè és com, ostres, és que hi ha molts joves que no fan el pas de dedicar-se a la terra perquè tothom diu que la terra no dona. Quan en veritat si tothom consumís garrofa necessitaríem que hi hagués producció de garrofa, no? Vull dir que en veritat és com, ostres, podrien viure amb un preu just i digne els pagesos d'aquí i que a sobre de més també hi ha com tota la part obscura de la xocolata que molta gent no sap de tot el tema d'esclavatge, o sigui, treball infantil, no? Vull dir que moltes vegades mengem despreocupadament xocolata però no sabem tot el que s'amaga darrere. Hi ha una part dels productes que sí que els produïm nosaltres a la nostra finca familiar, com són les avellanes, l'oli d'oliva i així,
i la resta, que serien les ametlles, el sucre de la garrofa, no? el concentrat, i la mel, llavors això sí que ho comprem a petits productors d'aquí a la zona. Però, o sigui, única i exclusivament utilitzem productes d'aquí, o sigui, seria com el nostre tret diferencial. Moltes vegades quan mengem xocolata ho fem perquè estem angoixats o ansiosos i encara ens hi posem més. I en canvi la garrofa el que té és triptòfan, que és un precursor de la serotonina, que és com la hormona de la felicitat, que en diuen. Llavors jo sempre dic que en veritat si mengéssim més garrofa probablement seríem més feliços.